El grup d'Esquerra Olot insisteix que cal incloure un pla específic de millora al barri vell per als pressupostos del 2017. El, el projecte aquest de portar gent jove eh, amb lloguer eh, reduït al barri vell ens sembla molt bé actuacions concretes que s'estan fent, ens sembla molt bé i els hi hem donat suport, però des de sempre els hem, hem, hem reclamat des d'Esquerra Republicana, o almenys el que nosaltres estiguessin governant faríem, seria fer un pla a llarg termini amb una periodització d'actuacions eh, perquè les circumstàncies de, de, del barri vell ho demanen. Esquerra Republicana ha denunciat l'incompliment del previst en el Pla de Millora de Sant Miquel pel que fa al 2016, tot i que a finals d'agost l'equip de govern va anunciar l'esperada construcció d'un aparcament públic al barri. Surten quan surten, no mm -hmm. perquè les, les tinguem perioditzades. És a dir, hi ha unes actuacions previstes pel 2016 que no s'han fet, unes pel 2017 que esperem mm -hmm. que estiguin dintre dels pressupostos, però mm -hmm. eh, el NAS ens diu que que, que que si hi ha la possibilitat, que està molt bé, i eh? vam votar a mm -hmm. favor i, i vam donar tot el suport possible, està molt bé que hi hagi una millora en l'aparcament de Sant Miquel, però si hem mm -hmm. fet un pla, mirem de, que el pressupost garanteixi que es cobreix tot el que està previst fins aquell moment. A Pentàgon, el portaveu del grup municipal ha defensat l'acord dels alcaldes d'una variant d'un sol carril per banda al seu pas per la vall d'en Bas. El que hem de fer és, efectivament, el que diu tothom, arribar a acords, i si des de les preses es té una idea i des de la vall d'en Bas se'n té una altra, doncs s'ha d'arribar a un acord, que, que crec que és el que van arribar a fer els alcaldes, i, I llavors, eh, bueno, quan el territori ens posem d'acord, hem de incidir en això uh -huh. i no rebaixar objectius. Si tenim des de Torelló fins a la Vall d'en Bas eh, 30 quilòmetres un més un, escolteu, si fem 5 quilòmetres més eh, per la vall, tampoc uh -huh. no vindrà d'aquí. Nosaltres el que sí que diem des d'Olot és, eh, un cop passem els túnels, en els túnels, ja que els fem, fem dos més dos. Pere Gómez ha insistit que el seu compromís com a portaveu del grup és fins a la fi del mandat, que considera que ha de ser l'últim. Sobre qui ha d'assumir el relleu, Gómez afirma que encara no han iniciat converses en aquest sentit.